Sí. Ernest, demà a les 8 tenim un acte de campanya a Nou Barris. Ah, perfecte. Ho apunto a la tablet. A les 8... A les 8... A les... A les 8... Mira, digue'm el que vulguis. Aquest trasto serà molt modern, però jo prefereixo l'agenda. I aquest marcador? Són els segons que et queden per ser alcalde? No són els ciutadans de Barcelona majors de 65 anys. Aquest vot ja el tinc assegurat. Oh, oh, l'Antònia. Estava molt fotuda, pobreta. Sí. Vaja, el Ramiro. Aquest tenia el colesterol alt. Ernest, hem de fer alguna cosa. Tots els candidats t'ataquen per ser gran. I els comuns ens estan robant el vot jove. Has vist el vídeo de la Colau? La vista de Gucci. Tengo el poder del Gucci. Si vols ser alcalde, has d'arribar a aquests votants. Tranqui, tronca. Jo també he fet un vídeo xachipirulí per captar el vot jove. Alucina, defina. Aquesta merda no va. Ernest. Colau no m'espanta, jo jugo la petanca, sóc un influencer, m'agrada Bud Spencer, nena. Tu vas conèixer el Cavi, oi? Jo parto la pana. Què collons hi fots aquí, Ernest? Sóc el rei de Nicabana. Ernest is in the house, farà història. Manuel Batlle de Colau, quines toies. Ernest is in the house, farà història. Ai, sóc molt trapella. De la serpiente és el rei amb el Nokia. Ja t'ho sabe, la ruga vella. Vaig a l'última moda, jo vesteixo cosa fina. Quan tinc un acte guai, sempre poso gabardina. M'agrada entrar a Facebook i seguir gent copeti. Per això passo el dia fent m'agrada amb l'Olivetti. Sóc l'Ernest, em faig selfie amb carret. Escolto trap amb casset. Tu no lo sabes, Ada, però sóc superguai del Paraguai. Ernest is in the house, farà història. Manuel Batlle de Colau, quines toies. Que cabrón! Ernest is in the house, farà història. De la serpiente és el rei amb el Nokia. Què t'ha semblat? Que amb això no anem enlloc. Aquests referents són molt antics pels joves d'avui en dia. Però el problema no sóc jo, ets tu. Ets tan jove que jo al teu costat semblo un avi. M'has d'ajudar a no semblar tan vell. Molt millor. Ara ja em sento un pipiolo. Eh? Vinga, a fer campanya. Hòstia, l'Assumpció, tu. Patia del cor.